anys, Marc Bibiloni s'ha marcat l'objectiu de revolucionar l'exhibició de l'art contemporani. Fa uns minuts ha obert les portes de la seu física de la Bibi Gallery, un projecte transversal que posa l'espai sempre diferent a disposició de cada artista i la seva obra. Les exposicions duren aproximadament una setmana. Llavors, el que fem és entrar a un espai, triem un espai, amb l'artista generant tot el projecte dins aquest espai, col·locació de sobre, il·luminació, tot és possible. La idea és que tot és possible per generar aquest univers únic de cada artista a diferents localitzacions per Europa. A més de les exposicions itinerants, la Bibi Gallery aposta per acostar als visitants virtuals l'univers dels artistes del seu catàleg. Hem intentat crear una plataforma online, una pàgina web, a la que volíem comunicar tot a través d'imatges, que realment fos algo sensorial, que quan tu te fiques dins de la pàgina web puguis entendre l'artista, sentis que el coneixes. Ubicada a establiments, la seu de la Bibi acull aquests dies les obres en resultat de la residència en aquest mateix lloc de l'artista Maria Prats, a més d'algunes obres d'altres artistes del seu catàleg. Artistes com l'ucranies Al-Hosha, amb el qual s'inaugura la primera mostra itinerant organitzada per aquesta galeria i que serà del 6 al 12 de setembre al Palau de Santoña, a Madrid.